Bona nit. El Camp de Tarragona tindrà 218 col·legis electorals per poder votar en el referèndum d'aquest diumenge. No se sap què passarà, si s'acabaran precintant o es permetrà la votació. De moment, aquesta tarda, màxima tranquil·litat, tot i que algunes escoles han rebut la visita de la policia. Només han informat, mentre molts col·legis han preparat un seguit d'activitats perquè els centres de votació no tanquin en tot el cap de setmana. Quan falten dos dies només per l'1 d'octubre, avui també hem tingut aquesta altra imatge. Els pagesos que han col·lapsat al centre de Tarragona amb una tracturada que ha arribat procedent de tot el territori. És un dels col·lectius que s'ha volgut mobilitzar també per reclamar el dret a votar aquest diumenge en el referèndum. Aquesta tardor arribaran 52.000 pensionistes a la Costa Daurada amb el programa Inserso, la majoria a Salou. Els hotelers cobraran més que altres anys per allotjar-los, però tot i això creuen que la tarifa és insuficient. Ja ha arrencat la 15a edició del Festival Internacional de Ceràmica de Montblanc, al Terrània, que durarà tot el cap de setmana. Més d'una trentena de ceramistes s'apleguen a Sant Francesc en una edició amb el Regne Unit com a país convidat. I en esports, Uche i Manu Barreiro podrien formar una parella d'atac titular inèdita al Nàstic aquest diumenge contra el filial del Barça. Una victòria dels de Rodri podria també treure l'equip de la zona de descens a la segona divisió B. Són els titulars més destacats que ens deixa aquest divendres i que ara mateix els ampliem. Comença el Notícies 12. El govern de la Generalitat ha donat més explicacions del referèndum d'aquest diumenge. Al Camp de Tarragona s'han habilitat 218 col·legis electorals per poder votar. No se sap si es precintaran, però de manera preventiva, moltes escoles i locals han organitzat activitats perquè no es tanquin fins passada la votació. Avui s'hi han vist alguns agents, però no han actuat. A Torredembarra, l'escola Antoni Roig és un dels centres que ha obert portes durant la tarda. S'hi han aplegat una cinquantena de persones que s'han assegut a les portes de l'edifici principal per decidir el calendari d'activitats durant les properes hores. Han rebut la visita de la policia local, que s'ha acostat fins a l'escola, però no han precintat el centre ni tampoc hi han fet cap intervenció. A més de l'Antoni Roig, també han obert durant la tarda dues escoles més, el Molí de Vent i l'Antina. A Tarragona, l'Institut Martí Franquès, una vintena de persones convocades pel Comitè en Defensa del Referèndum han muntat guàrdia amb la intenció també de passar la nit a les portes del centre. Un Institut Martí Franquès que ha programat diverses activitats per al mateix diumenge, dia 1. També han organitzat actes durant tot el cap de setmana a l'escola a Tarragona per mantenir-la oberta fins diumenge. També hi haurà activitat aquest divendres al vespre i dissabte al local de la Jove de Tarragona. A l'assaig d'aquest divendres se li sumarà dissabte una diada castellera. Es tracta de la Diada Blava organitzada pels xiquets del Serrallo que s'havia de celebrar al barri Mariner. Finalment, es farà a les portes del local de la Jove, juntament amb tot un seguit d'activitats durant tota la jornada. A la resta de col·legis electorals, tranquil·litat durant tota la tarda. Avui han estat els pagesos els qui s'han sumat a la protesta en defensa del referèndum d'aquest diumenge. Desenes de tractors han sortit des de diferents punts del territori fins a trobar-se al punt de la plaça Imperial Tàrraco de Tarragona. Els tractors han col·lapsat la plaça Imperial Tàrraco, que presentava aquesta imatge tan poc habitual, completament plena de vehicles agraris. La concentració ha aplegat centenars de tractors que han arribat a Tarragona a les 12 del migdia. A poc, els vehicles s'han anat col·locant fins que no ha quedat més espai a la plaça. Una mobilització que ha aplegat pagesos de diferents punts del territori. Un acte per donar suport al referèndum i que ha mostrat el suport del món agrari a l'1 d'octubre. Per què volem ser independents? Perquè tothom vol ser lliure, tothom vol manar de casa seva i ningú ens ha de vindre a imposar les coses des de fora i, a més, mal imposades. Una concentració multitudinària que han fet l'últim dia de campanya i que avisen no repetiran diumenge. Asseguren que aniran a votar, però no tenen previst bloquejar els accessos als col·legis electorals. Un dels punts de sortida dels pagesos ha estat la Conca de Barberà. Han arribat a Montblanc a les 9 del matí i han entregat un manifest de suport als alcaldes de la comarca. 21 dels 22 donen suport al referèndum. Ho fem amb solidaritat amb el poble de Catalunya per defensar els seus drets, les seves llibertats, de suport als alcaldes imputats i a la pagesia catalana no podia restar al marge
de la mobilització ciutadana. Per tant, avui toca mobilitzar-nos, toca sortir. No hi ha consignes agràries, avui les consignes són civils, són de democràcia, són de defensa d'aquests drets fonamentals, individuals i col·lectius. En total, de Montblanc han sortit una trentena de tractors que han anat fins a Valls. Allà els esperaven els pagesos de l'Alt Camp, uns 250 tractors. Les columnes de vehicles han sortit també del Baix Camp i del Baix Gaià. Tots s'han trobat a Tarragona, a les portes de la subdelegació del govern central. Mentre l'organització del referèndum segueix endavant, aquest matí el govern ha fet públic el dispositiu de l'1 d'octubre pel qual ha anunciat que s'obriran 218 col·legis electorals al Camp de Tarragona. A tot Catalunya hi ha cridades més de 5.300.000 persones a decidir sobre l'autodeterminació de Catalunya. La Generalitat ha posat a disposició dels ciutadans un total de 2.315 seus de votació a tot Catalunya pel referèndum d'aquest diumenge, dels quals 218 a les comarques del Camp de Tarragona. El govern ha anunciat aquest matí el dispositiu electoral pel qual disposa de 7.235 coordinadors locals, comarcals i de vegueria per garantir en tot moment que es pugui votar. A les ciutats on l'Ajuntament no facilita espais municipals com Tarragona, el govern ha habilitat punts de votació en locals de la Generalitat. A la ciutat n'hi ha 20, la majoria en instituts d'ensenyament secundari, però també als serveis territorials del govern o a la residència de la Mercè, als centres de formació d'adults, l'escola oficial d'idiomes i l'únic de propietat municipal, el local de la Colla Jove, cedit per l'entitat, no per l'Ajuntament. Hi ha punts de votació a tots els barris de la ciutat. A Salou hi haurà 4 centres de votació, els 2 instituts, l'Escola Vora Mar i l'Escola Oficial d'Idiomes. L'Ajuntament del municipi es va comprometre a complir la llei davant la convocatòria del referèndum. A Vilaseca la votació es celebrarà amb dependències municipals, com les escoles públiques o el centre municipal de l'antic hospital, els centres cívics o la biblioteca, l'espai de jubilats o el Conservatori Municipal de Música. També hi haurà els punts de votació habituals a la Pineda i a la Plana. A Valls hi haurà 13 punts de votació, els habituals en totes les eleccions, ja que el referèndum compta amb el suport del consistori. Hi ha espais municipals com el propi edifici de l'Ajuntament o el teatre principal, els col·legis públics de la ciutat i dels nuclis agregats, però també de la Generalitat, com l'Institut o la residència al Camp. A Torredembarra es votarà a les 3 escoles municipals, els llocs de votació propis de qualsevol convocatòria electoral. El govern municipal hi dona suport. Montblanc votarà, com és habitual, a l'escola pública Les Muralles, al col·legi electoral de sempre per la capital i les pedanies, ja que l'Ajuntament montblanquí està plenament compromès amb l'1 d'octubre. A Constantí també hi haurà un únic punt de votació a l'Institut de Secundària, ja que l'escola pública no es pot utilitzar per manca de suport de l'Ajuntament al referèndum. A Altafulla votaran dependències de la Generalitat pel rebuig de part de l'equip de govern a cedir els espais habituals. Seran l'Institut, l'Alberg i el Consultori Mèdic. El Col·legi d'Advocats de Tarragona ha avisat a tots els advocats del torn d'ofici i es mobilitzaran en cas que sigui necessari. És una decisió per reforçar el servei d'assistència al detingut que ha pres el Col·legi d'Advocats davant d'aquesta celebració de l'1 d'octubre. Davant la incertesa sobre com es pot desenvolupar la jornada de diumenge i també la de dissabte, el Col·legi d'Advocats de Tarragona ha decidit reforçar el torn d'ofici, una mesura per garantir que en cas que es produïssin detencions, tots els arrestats podrien tenir l'assistència d'un lletrat i sense esperes. Habilitar a tots els advocats que estan en el torn de guàrdia, habilitar-los i avisar-los prèviament perquè podria ser ocasionalment i excepcionalment que fossin cridats per assistir a qualsevol tipus de detingut. Aquest dispositiu especial al col·legi l'ha adoptat altres vegades davant d'esdeveniments que poden implicar un major volum de detinguts de l'habitual. Aquesta vegada són tots els advocats del torn d'ofici els que estan avisats i això vol dir uns 600 professionals. Si fos necessari, s'anirien mobilitzant i donarien suport als que estan de guàrdia. Normalment no tenim costum d'habilitar a tots els advocats del torn d'ofici, però degut a les circumstàncies que considerem excepcionals en el moment actual, hem considerat prudent, en previsió de que hagués pogut passar alguna cosa, doncs habilitar a tots els advocats del torn d'ofici. La decisió de reforçar el torn d'ofici la va prendre la Junta del Col·legi d'Advocats de Tarragona en una reunió extraordinària i s'ha pres de forma coordinada amb la resta de col·legis d'advocats catalans. El protocol s'activarà des de dissabte i fins dilluns.
Tot el que passi aquest diumenge al Camp de Tarragona ho podran seguir només aquí, a TAC 12. Des de les 8 del matí farem informatiu en directe que s'anirà renovant cada dues hores per explicar-los minut a minut, detall a detall, com el Camp de Tarragona està vivint aquest referèndum de l'1 d'octubre. Tindrem equips desplaçats a les seves poblacions, al costat de casa seva, per ser els primers i únics per explicar-los aquest 1 d'octubre. Recordin, doncs, tenen cita amb la televisió pública del Camp de Tarragona aquest diumenge des de les 8 del matí i durant tot el dia. Aquesta tardor, 52.000 jubilats passaran alguns dies als hotels de la Costa Daurada gràcies al programa Imserso. Els hotels cobraran una mica més per acollir-los, però continuen pensant que, tot i aquesta millora econòmica, el preu que perceben és insuficient. Des del proper 16 d'octubre, 52.000 pensionistes desembarcaran de nou a la Costa Daurada en una nova edició del programa Imserso i en el que participaran 17 hotels, la gran majoria de 4 estrelles. Una dotzena d'aquests establiments estan ubicats a Salou i un any més la presència dels pensionistes del programa incentivat pel Ministeri de Benestar Social ajudarà a desestacionalitzar la temporada turística en els mesos de menys afluència de visitants. Un any en què, després de diverses reunions entre els hotelers i la resta de parts implicades, s'aplicarà una petita millora en la retribució de les estades hoteleres, millorant els 20 euros per persona i dia de l'any passat. Tot i això, aquesta és una millora que el sector veu encara insuficient i que espera millori encara més de cara a l'any vinent, quan acaba el període de licitació d'enguany. Amb els números que estem parlant, la veritat és que rentable no ho és. Però sí, és veritat que també s'està treballant, doncs, de cara a la propera temporada, que hi hagin les noves bases del concurs, siguin unes bases on no ens tinguem que guanyar la vida, i ja estem d'acord amb això, però sí, per lo menys, no començar amb pèrdues acumulades per haver tingut que treballar amb aquest programa. Així doncs, des del sector hoteler de la Costa Daurada continuen apostant per una iniciativa que aconsegueix mantenir la planta hotelera oberta amb tots els beneficis que aquesta circumstància comporta, per exemple, per a la creació d'uns llocs de treball amb major estabilitat. Retarden les obres d'ampliació i millora urbanística de la vorera a la carretera del Pla Valls. S'han hagut d'aturar i plantejar una ampliació del pressupost per un problema tècnic que es va detectar quan van començar aquests treballs. Tanques delimitant l'espai i la rasa oberta a finals del mes de juliol per iniciar els treballs, tapada. Aquesta és la imatge de l'entrada de Valls per la carretera del Pla, on l'Ajuntament s'ha vist obligat a aturar les obres d'ampliació i millora urbanística de 880 metres de vorera. Amb l'inici dels treballs es va detectar que la capa de formigó que sustentava les voreres tenia poc gruix. Davant d'aquesta circumstància, els tècnics municipals van estimar necessari retirar aquest formigó i fer una nova base. Això suposarà una ampliació de pressupost d'uns 25.000 euros sobre els 131.000 previstos inicialment, però també un retard de l'execució de les obres, ja que ara s'ha d'iniciar de nou el procés d'adjudicació. Durant tot aquest temps hem estat fent cates en diferents punts de tot el tram que s'ha d'executar les obres a la carretera del Pla per veure quina era la magnitud, poder quantificar i poder, doncs, fer ara el que s'estan elaborant des dels serveis tècnics, que és aquest petit projecte que l'aprovarem en breu, i a partir d'aquí, doncs, ja podrem adjudicar aquesta part de les obres i així, doncs, poder ja reiniciar-ho. D'altra banda, l'Ajuntament també treballa per engegar les obres de millora del paviment del carrer Artesans. Després que el contractista adjudicatari retirés la seva oferta pel primer tram de reforma previst entre el carrer Moixiganga i Curtidors, ara l'Ajuntament ha aprovat un expedient de contractació valorat en 175.000 euros que contempla la totalitat de la intervenció. A banda del polígon, l'Ajuntament també fixa la mirada al barri antic, especialment a l'espina de peix de la muralla de Sant Francesc, on continua expropiant immobles. A l'última Junta de Govern es va aprovar l'adquisició d'un altre d'aquests per 86.000 euros. Només en el tram comprès fins al carrer Sant Sebastià des de la plaça de Sant Francesc es contempla l'expropiació de 20 immobles, dels quals l'Ajuntament ja ha arribat a un acord amb els propietaris en un 75% dels mateixos. Taula Amiga és l'únic menjador social que hi ha al centre de la ciutat de Tarragona. És per això que fa una tasca molt important. Cada dia reparteix uns 65 menús, però a banda té molts altres projectes per ajudar a la gent a sortir de l'exclusió social. Avui hem anat a visitar aquest menjador d'aquesta entitat que ha estat renovat.
Fa 4 anys que la Fundació Formació i Treball, a través d'un conveni amb l'Institut Municipal de Serveis Socials de l'Ajuntament de Tarragona, va obrir al mig de la ciutat el menjador social Taula Amiga. Ara s'ha renovat per canviar el concepte perquè sigui el més semblant a menjar en un restaurant. Cada dia de la setmana, festius inclosos, serveixen una mitjana de 65 menús i es donen aliments frescos a més de 40 famílies cada setmana. Serveis com aquest volen ajudar a que la gent surti de l'exclusió social, una problemàtica que va en augment. No és una cosa que estigui de baixada, com moltes vegades es diu, sinó que va decrescuda en molts sentits. Hi ha famílies que poden sortir, però de la mateixa manera que en surten unes, entren unes altres, el qual fer polítiques com aquestes que vagin creixent és molt important. A banda, aquest menjador també ajuda a incorporar al món laboral a persones amb risc d'exclusió social. Implica 3 llocs de feina de persones que venen derivades també de serveis socials, que estan en situació contractual amb nosaltres, que estan de mitjana un any i que mentre estan amb nosaltres els hi fem tots uns itineraris personalitzats d'acompanyament a l'empresa ordinària i que quan han passat aquest any el 70% troba feina a l'empresa ordinària. Aquesta fundació, que compta aquí a Tarragona amb un equip de 20 voluntaris en actiu, té altres projectes com un hort urbà, xerrades d'interès i també un magatzem on es reben les donacions d'aliments i des d'on s'atenen les famílies derivades de serveis socials. Els Mossos d'Esquadra demanen ajuda de tots els ciutadans per trobar aquesta noia. La veuen, va desaparèixer a Tarragona. Dilluns, es diu Montserrat i té 16 anys. El mateix dia en què va desaparèixer, els familiars van presentar denúncia perquè no la podien localitzar. Els Mossos demanen que si algú en sap alguna cosa, truqui al telèfon d'emergències, al 112. Des d'avui i durant tot el cap de setmana, Montblanc viurà la 15a edició del Terrània. Més d'una trentena de ceramistes s'aplegaran a l'església de Sant Francesc en una edició on destacarà la ceràmica provinent del Regne Unit. A Terrània s'està preparant una gran festa i no hi falta cap detall. Vi de la Conca, pastissets, bon menjar i un gran pastís d'aniversari. El Festival Internacional de Ceràmica de Montblanc arrenca avui divendres la seva 15a edició i ho celebrarà amb diverses novetats. Aquest matí, com ja és tradició, els nens i nenes de les escoles de la Vila han participat a un taller de fang i han pogut fer algunes de les peces del gran pastís d'aniversari dels 15 anys del festival. Aquest pastís i la taula d'aniversari forma part de la performance que estan preparant alguns dels ceramistes anglesos, la Terrània Verde i Party, que participen en aquesta edició del festival. Doncs enguany, en motiu d'aquestes 15 edicions de Terrània, aquests mateixos ceramistes faran com una petita performance que serà per a una taula d'aniversari. D'acord? Llavors serà una activitat molt participativa en la qual hi formaran part també els nens, els escolars que venen aquí i també el cap de setmana els infants que participen als tallers de ceràmica. I a l'interior de l'antiga església de Sant Francesc, els ceramistes participants, un total de 34, estaven aquest matí ultimant els detalls de les seves obres. Durant tot el cap de setmana, el públic les podrà visitar i també adquirir-les. Un públic que després de 15 anys ja és tot un expert en la ceràmica artística. Jo crec que ha evolucionat molt en el sentit que hem aconseguit que la gent que ve, que ens visita, saben a què venen i estan disposats a adquirir una peça i que aquesta peça molts d'ells la formen com una petita col·lecció a casa seva i saben apreciar la feina que hi ha al darrere. Els ceramistes sempre ens ho expliquen. A més, quan tenen un possible comprador, a ells els agrada molt explicar com han arribat a fer aquella peça i això és el que el públic també busca quan arriba aquí a Terrània. Durant tot el cap de setmana s'han organitzat tallers, demostracions de modelatge, exposicions i l'espectacle central que enguany es recupera i que tindrà lloc aquest dissabte al vespre amb un gran forn que s'encendrà al ritme de música en directe. Des d'avui fins diumenge, Montblanc serà la capital catalana de la ceràmica artística.
Amb aquesta mostra de ceràmica avui arribem al moment de la pausa. Tornant, explicarem que per primera vegada aquesta temporada no podem descartar una parella d'atac d'inici al Nàstic formada per Manu Barreiro i Uche. En cas de confirmar-se, aquesta seria la principal novetat de l'11 grana de diumenge contra un Barça B irregular, però que encara no ha perdut com a visitant. I a la segona part de l'informatiu del Notícies 12 també farem un cop d'ull a les estrenes que podem trobar al cinema, unes estrenes encapçalades aquesta setmana per Javier Bardem. Ara mateix tornem. El Nàstic rep aquest diumenge al nou estadi el filial del Barça, un equip que aquesta temporada encara no ha perdut com a visitant. Hi podria haver, Sergi, bona nit. Hola. Algun altre canvi a l'11 titular? Sí, hi ha una dupla atacant el Nàstic que des de l'inici, des del minut 1, encara no l'hem vista aquesta temporada. És la de Manu Barreiro i Uche. Dilluns, en localitat grana, el president Josep Maria Andreu remarcava la importància i el paper d'Uche al Nàstic, però fins ara gairebé sempre ha estat revulsiu. En aquest cas, Rodri aposta per la parella Juan Delgado i Manu Barreiro. Podria ser la primera vegada que els veiem junts des de l'inici. És possible, és la nostra aposta. Nosaltres a la tele no fem travessa, fem aquesta travessa amb un Nàstic que busca sortir per fi de la zona de descens. Diumenge al vespre, derbi català al nou estadi. La millor notícia és que justament no hi ha notícies a la infermeria, on mentre Dongu i Perone avancen a bon ritme, Stéphane Manà té l'alta competitiva, tot i que difícilment disposarà de minuts d'inici contra un Barça B plegat d'absències considerables. Amb 5 punts, el Nàstic igual amb la permanència, però fa dues setmanes que no perd, les mateixes que acumula Rodri al primer equip. Fins ara, l'entrenador sempre ha apostat per Barreiro i Juan Delgado com a parella ofensiva. Ara bé, aquest cop Uche podria ser la parella davall del davanter gallec. Estamos debatiendo mucho la situación de ataque de esos dos delanteros, ¿no? Y en ello estamos siempre analizando el rival, cuál es el futbolista que puede encajar más en los dos futbolistas que puedan encajar más a la manera de defender que tiene el rival y cuál puede ser nuestra pues el mejor cóctel, por decirlo de alguna manera, para el ataque, ¿no? El rival passarà pel nou estadi després de perdre a casa contra el Lugo per 1-2. En canvi, com a visitant, encara no ha perdut, amb empats davant el Corcón i Granada i una victòria contra el Valladolid. Cuando un equipo es joven, pues no tiene esa regularidad, pero que es normal, porque la... Bueno, tiene una combinación de gente veterana con gente joven y es un equipo que te va a exigir mucho en defensa y que si no estás bien, cuando vuelves a recuperar el balón, tienes cansancio y cuesta más atacar. En cas de puntuar aquest diumenge a 8:45, el Nàstic sortirà de la zona de descens, almenys puntualment, i a l'espera de l'Oviedo Saragossa de dilluns. I ho explicarem aquí al Notícies 12 i a localitat grana. Això és un tram del ral·li Catalunya-Costa Daurada. La partida en Prius entre Salou i Vilaseca torna a partir de dijous vinent i s'ha presentat aquest ral·li a Barcelona, com és habitual. Fa mesos ja s'havia presentat també aquí al Camp de Tarragona, en la que serà la 13a edició consecutiva amb Salou com a centre neuràlgic. Recordeu que el parc d'assistència se situa a Port Aventura i que a Salou hi haurà aquest tram, el shakedown, que ens encanta, de dijous al matí, i el tram urbà també al passeig Jaume I de dissabte a la tarda. És aquesta edició del Rally on veurem fins a 72 equips participants amb 16 World Rally Cars, que són, en definitiva, els principals cotxes que participen d'aquest Mundial. Per cert, l'única prova amb trams dels dos tipus possibles, els de terra i els d'asfalt, un rally mix. Més cites esportives del cap de setmana. Aquesta és diumenge a les 12 del migdia, amb aquest color groc verdós i el Palau, en aquest cas el pavelló centre de la capital de la Costa Daurada. El Salou, com a co-líder, rep el líder, amb qui empata la taula, a la segona divisió B. 3 partits, 3 victòries, 9 de 9. És a dir, Salou Futbol Sala, Manresa, duel per, de moment, marcar qui és el millor equip de la categoria, quan, en principi, el Salou, simplement, que no és poc, ha de buscar la permanència. La sorpresa la situem a Salou. Per veure el Salou Futbol Sala perdre, vam haver d'acostar-nos a un partit intersetmanal i contra el campió de Kuwait. Més enllà d'aquesta derrota anecdòtica, els de Jordi Tusset han sorprès tothom, sumant 9 punts de 9 possibles, malgrat jugar 2 dels 3 partits com a visitants. L'objectiu és salvar-se el tercer esgraó estatal de l'especialitat i, de moment, ja han completat pràcticament una quarta part del camí. Eso le da tranquilidad al equipo y confianza. Entre los 6 primeros ya firmamos.
Pues se va a mover en las redes sociales, se va a mover, vamos a intentar moverlo bastante para, si normalmente llenamos la mitad del pabellón, a ver si llenamos la otra parte. Jordi Tusset és l'entrenador d'un Salou Futbol Sala amb la plaça a la segona B des de fa 4 cursos. El potencial econòmic és inferior al dels principals clubs de la Lliga, però el projecte dels del Tarragonès és sòlid, amb majoria de jugadors fets al planter local. El Salou Futbol Sala Manresa es disputarà diumenge a les 12 del migdia. Mentre que el rival és el més golejador de tota la Lliga, els locals destaquen per la seva solidesa defensiva. Recte final ja d'aquest informatiu d'aquest Notícies a 12 i com cada divendres acabem, Sergi, amb les estrenes de cinema. No sé si tindràs gaire temps per la cinema aquesta setmana. M'assembla que no. Bueno, pots fer entre setmana. No passa res, que la setmana vinent seguiran, en cartellera. Doncs nosaltres ens acomiadem, com dèiem, aquestes estrenes de cinema. Aquesta setmana encapçalades per la nova pel·lícula de Javier Bardem. Que vagi molt bé, molt bon cap de setmana. Adéu. Una de les actrius més cotitzades de Hollywood, Jennifer Lawrence, protagonitza la torbadora Madre. Un dia, no sap com, es troba amb uns desconeguts a dins de casa seva i resulta que el seu marit els ha deixat entrar. Des d'aleshores, l'home comença a tenir comportaments estranys. Por favor, pase. Hola. Hola. Es un desconocido. Vamos a dejar que duerma en nuestra casa. Hola. Hola. ¿Sabías que tenía una mujer? A Madre hi actuen dos mites vivents del setè art, Ed Harris i Michelle Pfeiffer. I de Javier Bardem a Ricardo Darín. És el president de l'Argentina a la Cordillera, una coproducció feta entre aquest país, França i Espanya. En una cimera de presidents llatinoamericans, on es defineixen les estratègies i aliances geopolítiques, el president argentí viu un drama polític i familiar que el farà enfrontar-se als seus dimonis. ¿Cómo que la ve bien? No reacciona, no habla. Buenas tardes, doctor. Buenas tardes. I un gatet negre, anomenat Rudolf, va a parar al costat d'un veterà gat de carrer que li ensenya de què va la vida. La darrera estrena és Gats, un viatge de tornada a casa. Ah, és al·lucinant! Oh, ostres, tu, que guapa que és! Doncs és un mascle. Gats és de factura japonesa, dels creadors de Pokémon. No, totes les coses que m'has ensenyat no han sigut en va. Arribaràs a casa, costi el que costi. Aguanta i no et rendeixis. Gats, un viatge de tornada a casa. Els amics de veritat apareixen a les situacions més difícils.